El dia 25 de novembre, el dret a decidir va ser més plural, més divers, més ampli, més compartit. El dia 25 de novembre la gent va decidir que el dret a decidir s'ampliava i era de molts. Avui, Esquerra Republicana i Convergència i Unió el que han fet és el dret a decidir més petit, molt més petit. I des d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida farem tot perquè es torni a ampliar, però no amb les seves maneres. No excloent a ningú i intentant sumar a tothom. Aquest és el nostre compromís. De fet, el dia 25 de novembre el dret a decidir va ser més plural i més fort. Avui, a les portes del debat de la investidura, l'acord entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana ha fet el dret a decidir molt més petit. I nosaltres volem fer les coses diferents, molt diferents a com ho han fet ells. De fet, avui tenim un acord on la consulta se l'han quedat 2 partits i les retallades se les queda tothom. Doncs bé, nosaltres el que volem és fer-ho tot, perquè el dret a decidir torni a ser de tothom i les retallades no arribin a ningú. Això és el que volem fer des d'Iniciativa Verds i des d'Esquerra Unida. Per això farem tot el possible perquè el dret a decidir torni a ser de tots i de totes i les retallades no siguin de ningú i perquè no excloguin a ningú. Jo avui he sentit com havia gent, concretament des dels signants del pacte, que han dit que convidaven a que la gent s'assumés. Mirin, això no es tracta d'un vagó de primera que porta les regnes i que la resta es va afegint en els vagons de segona a veure cap on ens duen. Està molt bé parlar de generositat quan en realitat tu el que fas és clàusules excloents on tan sols 2 parts decideixen quan es tira endavant i quan no. Però és contradictori el que es diu amb allò que es fa. Les pràctiques excloents exclouen i nosaltres volem pràctiques incloents. Pràctiques que incorporin a gent, actors polítics i actors socials. Aquesta és la manera de treballar del catalanisme. És la manera que funciona i és l'única manera en què el dret a decidir podrà reeixir i tirar endavant. La manera en la que el dret a decidir se l'apropia una formació o una persona, 2 formacions o 2 persones, és la manera, l'estil d'un fracàs. És allò que alimenta el frontisme, és allò que no permet sumar, és allò que no permet definir àmplies majories. Doncs bé, nosaltres el que volem precisament és garantir que el dret a decidir és de tots i que les retallades no són de ningú ni afecten a ningú. I això és el que intentarem fer des d'Iniciativa Verds i des d'Esquerra Unida.